Ladies and gentlemen. Durant el júnior, més que la competició en si, també fem unes jornades de formació en el freeride competitiu i també ja només com a formació de freeride i de seguretat a la muntanya. M'ho he passat molt bé i he disfrutat de la meva baixada. We are family, we are old friends and that's very cool. Really good snow, so really good competition. I love this station. Y la estación, como siempre, para mí es una de las mejores para hacer freeride. Aquest any som Junior Freeride Tour, amb una estrella del circuit Freeride World Tour. S'ha vist molt de nivell, molt, perquè són nanos ja entre 14 i 17 anys que estan pujant molt forts.